És la tradicional ofrena floral a Jaume I amb motiu de la Festa de l'Estendard. Representants de l'Ajuntament de Palma, altres institucions i entitats han fet entrega de les seves corones als peus de l'estàtua de la plaça d'Espanya. Bon vespre, i avui hem sabut que el jutge José Castro ha rebaixat la fiança imposada a Iñaki Urdangarín pel cas Nós. La fiança quedarà finalment en 13.600.000 euros. Inicialment era de quasi 15 milions d'euros. La defensa de l'home de la infanta Cristina al·legava que el magistrat s'havia equivocat en calcular la fiança i que havia inclòs uns impostos que en realitat ja havia pagat. En una interlocutòria, Castro admet que la defensa té raó. Milers de persones han participat en la manifestació per reivindicar el 31 de desembre com la Diada de Mallorca i a favor de l'autodeterminació dels països catalans. Hi han participat, entre d'altres, els líders de MES i d'Esquerra Republicana a les Illes i també diferents entitats que conformen la plataforma 31D. Els comerços de Porto Cristo podran obrir els 365 dies a l'any. Així ho ha aprovat l'Ajuntament amb una normativa que també permetrà llibertat horària als establiments de Manacor durant 8 mesos a l'any. A Ciutadella, en canvi, els comerços no podran obrir tots els diumenges de l'any. L'equip de govern no ha aconseguit els vots de l'oposició per declarar la ciutat zona de gran afluència turística. El temporal marítim ha tornat a deixar moltes barques de pesca amarrades al port. I això ha afectat el mercat, on el preu del peix fresc s'ha disparat quan falten poques hores pel cap d'any. El gènere que han trobat avui els peixaters a la Llonja de Palma era un 20% més car que ara fa una setmana. I el Montesol, un dels hotels més emblemàtics d'Eivissa, tanca avui. Inaugurat l'any 1933, ha funcionat com a establiment turístic la major part del temps, però també el va emprar l'exèrcit durant la Guerra Civil. Ara els propietaris de l'edifici en recuperaran la gestió després de dècades. Encara no se sap què faran amb l'establiment, tot i que han rebut diverses ofertes. Yo tuve un accidente. Un accidente de moto y... Y no puedo trabajar, no me contratan. Estoy cojo. Y no llego al punto límite de los puntos de minusvalía. Yo he estado siempre en la construcción, pero a raíz de la artrosis, pues ya no me puedo ir a montar vigas. Són les històries de vida d'Alfonso i Francisco, dues històries que podrien ser d'un dia a l'altre la de qualsevol de nosaltres. Viuen al carrer, però des de fa un temps tenen un àngel de la guarda, un àngel de la nit, com l'anomenen ells. Gràcies a Miquel Sánchez, cada vespre tenen un plat de menjar. Després dels esports, el coneixerem. Quins esports, bon vespre, Rafael Nadal està a punt per tornar a les pistes. A Manacorit tornarà a jugar un partit de tennis divendres que ve. Seran els torneigs de divisió d'Abu Dhabi. Nadal ha partit avui de matí amb l'objectiu d'agafar rodatge per afrontar els torneigs de Doha i, sobretot, l'obert d'Austràlia en el 100%. Tot d'un al Santim i també seran de la Mallorca, que avui ha fet doble sessió d'entrenament per preparar la visita d'Albacete. Carpin ha posat l'accent en les jugades d'atac, ja que l'equip necessita recuperar el gol. I, a més, Joan Vic torna a l'Atlètic Balears després de 6 mesos, mig any, a l'Alcoyano. La defensa mallorquí firma pel que queda de temporada i un any més.